Noelia Ortega, Carmen Salvador, Adrián Olivares, Mar Romero i Pau Castilla. Crec que no em vaig oblidar d'algú, no ho sé. No ho tinc apuntat, però crec que Carlos de la Rosa, un tal Carlos de la Rosa, també toca, no? Si no eres tu, ara et cridarem, però podeu passar tots a tocar ja, perquè no? Tamara, diu de Tamara. Tamara, també vinga, podeu passar a tocar,
Emily.